L'eslògan o la idea de Fundació per Viure l'Ètica és un anunci per fer aquesta fundació, no la tenim feta de bon tros, és una idea que estem treballant la Victòria Martínez i jo mateix, alguna altra persona a títol individual, però en aquests moments no tenim constituït un grup de treball. De fet, venim a fer propaganda aquí, aquest noble espai del Foro Social Català, per animar-vos i a veure si algú es vol afegir a aquesta idea. Què és aquesta idea? O abans, a partir de què es basa aquesta idea? Molt bé, som gent molt acurada que estem per un món millor, però sovint formem part de les complicitats per consolidar aquest món pitjor. Almenys aquesta és la tesi de la que partim. A diferència d'una teoria antiga en què teníem un enemic de classe, que és una teoria que va acabar per alguns al segle passat, actualment el que tenim és una nova teoria de treball que és l'enemic difús, que significa que tots d'alguna manera som enemics mentre no demostrem el contrari. Com demostrar-ho? Visquent l'ètica. Com fer-ho? Creant un model de vida alternatiu. La Fundació per una vida ètica passaria per constituir, o entenem que pot passar per constituir, un espai on la gent sensible a canviar el món el practiqui com d'una manera casolana, és a dir, que creï relacions i sinergies convivencials. En què xoca aquesta proposta? Amb una cosa fonamental. Una de les patologies que tenim és l'individualisme. No hi ha ningú, per molt comunista que es cregui en el seu sentit, en el seu terreny personal, o per molt revolucionari de cara al futur, que no siguem individualistes i molt individualistes. Una de les coses que més ens costa superar és això. Tenim una llarga trajectòria de tentatives de tipus comunitari o a l'època de les comunes, als anys 70, fins i tot abans, als anys 60, xarxes d'intercanvi a Califòrnia que una mica van acabar també integrant-se en el sistema capitalista. Per tant, és un repte molt fort. De totes les aventures en les que estem, l'aventura del conviure és la més complicada. No hi ha del conviure en grup. Estem pensant en una comunitat de dotzenes de persones, no solament un petit grup, sinó també l'aventura de conviure a nivell de dos. Per qui tingui parella sap del que estic parlant. Un espai en principi de copropietat i de compra, però on no es pogués reproduir el llegat, és a dir, els nostres fills no tindrien un accés especialment privilegiat a aquest espai, sinó que seria una fundació. El caràcter legal de fundació significaria que no tindria cap afany de lucre, un espai d'acollida dels moviments socials i un espai on no es pretengués que tothom visquéssim sota el mateix sostre, sinó on tenia una casa comunal, on hi haver-hi els serveis comunitaris, rentadora, biblioteca, etc. Tenim una llista de 20 o 30 serveis, on també vingués gent a treballar fora d'aquesta comunitat i després diferents bungalows amb una ràtio d'espai vital que es pogués practicar un bon veïnatge. Un lloc on no s'utilitzés, almenys a nivell intern, la moneda regular o la moneda oficial, sinó on utilitzéssim el nostre propi sistema d'intercanvi. I un lloc, deia abans, que estigués obert a les diferents associacions del teixit associatiu i del moviment crític social, però també un lloc que en cas de que no quedés ningú, la idea és que s'anés afegint gent i l'anés heredant a l'espai amb aquest desideràtum, doncs passessin a tenir la gestió a l'espai administratiu de la localitat on ubiquéssim això, l'Ajuntament i alguna altra entitat reivindicativa o alguna ONG, coses a determinar. Us convido a que qui estigui interessat, després que em pregunti més en concret sobre aquest projecte, en la mesura que tinguem recursos ja anirem penjant informació a una web, però a grosso modo l'anunci és aquest i per què diem viure l'ètica? No perquè tinguem el patrimoni ni l'exclusiva d'aquesta ètica, sinó per fer un laboratori pràctic en les nostres relacions quotidianes de que l'ètica és possible, o si més no, intentar ser més perfectibles del que som en societat, tenint en compte tots els factors d'estrès limitatius que hi ha.